Un cop dins de l'Outlook, anem a la pestanya de Fitxer, afegeix un compte i aleshores escrivim el nostre compte de correu.cat que volem configurar. És important seleccionar les opcions avançades i permetre configurar el compte manualment. Seleccionem l'opció de IMAP i aquí escrivim els diversos paràmetres. El servidor, tant d'entrada com de sortida, és mx01.coremailservice.net. El port d'entrada és 993 i el xifratge SSL/TLS. En cas de no poder seleccionar els dos, en seleccionarem només SSL. El correu sortint és exactament igual, només que el port és el 465. Cal seleccionar també les opcions de requereix que s'iniciï la sessió amb autenticació de contrasenya segura, SPA. Una vegada ho tinguem, cliquem següent i afegim la nostra contrasenya. Quan acabi de carregar, veurem que ja tenim configurat el compte correctament. A partir d'aquí podrem afegir-ne un altre compte o acabar el procés.